Més d'una vintena de cooperatives valencianes han firmat convenis de col·laboració amb la Fundació Vicent Ferrer per dur a terme projectes de desenvolupament a l'aldea de Anantapur, a la Índia. Les cooperatives han recaptat 50.000 euros per a construir 19 vivendes per a les famílies més desafavorides. També s'ha creat un fons de solidaritat per a futures inversions en eixa aldea, amb la qual el cooperativisme valencià pretén establir un vincle permanent. L'acte de la firma de conveni ha comptat amb la presència d'Anna Ferrer, la vídua de Vicent, que va morir al 2009. Junts duien 48 anys treballant a la Índia i han ajudat a més de 3 milions de persones. Esta iniciativa, un proyecto de construir 19 casas en una zona muy interior en el distrito de Anantapur de la India, ¿no? Una zona de mucha necesidad. Pues queríamos hacer un proyecto conjunto a nivel internacional. Y eso no lo puedes hacer solo, ¿no? Para ello tienes que siempre contar con alguien experto que lo pueda hacer. Y la manera de hacer cooperativa de la Fundación nos encantó, diciendo, bueno, tenemos plena confianza en que nuestro esfuerzo de solidaridad se va a ver correspondido por su buen hacer.